La de 2 rombos, Llorens. Para adultos, para adultos. El fantasma del sisplau para adultos. Una de 2 rombos. El fantasma del sisplau para adultos. Para adultos. Una bollera. És que et dona vergonya, però bueno. No, de vergonya res. No, fa un grapat d'anys en un poble que es diu Corbera hi havia un castell que estava abandonat. Calla, collons. Com estava abandonat van créixer herbes, arbustos i arbres. I no es podien veure ni portes ni finestres. L'alcaldessa del poble, que li diuen Paquita, va dir: això com pot ser que un poble tan menut no tinga biblioteca? Feu un pregó, que com vosaltres sou majors sabeu el que és per saber que aquell que espanta el fantasma del sisplau li donarem 20 monedes de plata. Com l'Ajuntament era com toca i tenia els diners aguardats i no desganava, No había apalancamiento. L'alcaldessa dirien que va fer aquesta proposta, la gent ho va acceptar, però cap del poble volgué anar a espantar perquè coneixien i sabien que en aquest castell hi havia un fantasma de poble. Llençol blanc, ulls blaus, baix del fantasma res, una cadena de ferro d'uns 3 metres i una bola de ferro. I en un poder... Ell se veu bé, i tu? Amaya, se veu... El fantasma tenia un poder mental. Això no vos ho explicava de menús tant perquè no éreu tan menús quan contava aquesta cosa. Però alçava la bola, pegava a volar i badava la carta. Poder mental. Hostia, no, eso nos hubiera causado un trauma, Llorens. Vaya. Aquest conte el contava per primera vegada, no situava el que era el País Valencià, però en aquest conte vaig intentar que vingués un espantafantasmes d'un poble d'Alacant, que es diu Castell de Castell. Jo he estat allà. A l'arribar a la plaça del poble, xiquets i xiquetes, que ja no són, però eren, no aplaudiu que encara no he aconseguit res. Per quin camí tiri al castell? Diu, n'hi ha 3, el de la dreta, el del centre i el de l'esquerra. I diguem d'Alacant, tiraré el de la dreta. Tirar amunt, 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 va veure la porta del castell, millor dit, segons l'edat, no el va veure. Com portava una corbella, va cegar, se va aclarir la porta i tocar. En un conte, quan el conteu, ja ho sabeu que se toca pegant pom. Pom, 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 pam, pam, és diferent. No, però podria ser. Quan algun xiquet conteu, pom, pom, pom i res. Pom, pom, pom i res. Pom, pom, nyec. I s'obre la porta i qui estava darrere? El fantasma del sisplau. Quina por. Toma. No hi havia ningú, pensava que ho sabia. El fantasma en una torre, en un fil de pescar transparent que és molt resistent, com saben el de Pego. Ja està. Obria la porta, no hi havia ningú i aquell d'Alacant s'espantà un poc però no va recular, que sabeu xiquets i xiquetes tiren cap darrere. Va entrar dins, ho va veure tot, va veure una escala de caragol, va dir, me'n vaig a la cuina a preparar el sopar, no sabia que anava a dir de major, però se'l preparà, se'l va menjar, se n'anà a dormir. I quan tenia la consciència tranquil·la va dormir una tirada. I a les 12 de la mitjanit, saps? No li vol dir la consciència tranquil·la? A les 12 de la... Ja me surt que la té. A les 12 de la mitjanit el rellotge tocà. Així és quan tots participàvem. A les 12 de la mitjanit. Els fantasmes estiguen casats, divorciats, separats, en una nova relació, en una futura relació. En la situació anímica que estiguen, dicen, te dona igual, baixar per l'escala, plom, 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 plom. Són onomatopègics a l'estil de cada contador. El fantasma volar, arribar a la porta de Pere, que no havia dit el nom, el d'Alacant, tocar, i se va obrir la... No, veure que estic descentrat. Toc, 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 toc. Qui és? Soc el fantasma del sisplau. Diu, qui és? Recordeu que estaven tots sentats en terra, baixeu el to de la veu, el fantasma del sisplau. Bum! Pega un bot, Pere, isqué per una finestra, caigué en un riu, hi havia un cocó. Drill. I per què no se'l van golir? Perquè tenia el cul molt gros. Perquè s'havia cagat de por. Podria ser. Mai quan conteu un conte, si algun xic diu igual, podria ser, però s'havia cagat de por. Li havia eixit un cagalló prou gran. I el cocodril al pegar del mort no se'l va engolir, xap.
Diu a la... Sí, que estic dinant, estic sopant. Collons. Obrir la boca, s'escapar i així acabar la primera part del conte. El personatge del mig del conte en tots els contes del món, el pobret Ispoquet. Vivien a Andreu de Castellfort, Castelló de la Plana, arriba a la plaça, li fan un aplaudiment, demana el camí, agarra el del centre, arriba a dalt, toquen la porta, obri el fantasma. Aquell no s'escagarrussa perquè té la consciència també prou tranquil·la, perquè encara que és de Castelló no té res que veure en la popular. S'enfila al menjador, es prepara el sopar, se'l menja, se'n va a dormir i a les 12 de la mitjanit toca el rellotge. El fantasma que s'apareix. Hi ha versions que a vegades n'hi ha una que és igual i l'altra que esperen el mateix és diferent. Quan toca la porta, aquí diu, espera un moment que me'n vaig a pitjar, i se riuen, ja està. I quan descobreixes que riu tot el món per dir que se'n va a pitjar, que és una gràcia, una sort. Entonces sabeu que tota una determinada edat, si saps que t'estàs pixant, te despertes i vas a pixar. Se'n va, a veure, ix per la finestra, cau en el riu, el cocodril li pega el mos, s'escapa perquè també se li escapa. El cagalló. I així acaba el conte, penseu. No. No. I arriba el tercer personatge. Del de València. De València no vas ficar. Home, has dit de Castelló d'Alacant. Vale. I anar per l'esquerra. De Mallorca, de Mallorca. De València. No, de València. Meliana, Meliana. Pensava que dir València de Rica. No. I anar per l'esquerra. Del Genovès. Del Genovès, va, em pareix bé. Pilota valenciana. Em pareix bé. Tenia un hermà que quan feia xinexien xispes, espurne. Era un tio de 20 anys en les castanyes peludes, però sa mare... Així intenta passar un valor que s'ha perdut. Sa mare el cridava. Oh! I el xiquet deixava el que estava fent, s'apropava i deia, què vol mare que mana? Això no ho fan. Tu la flipes un poquito. No, jo no, el conte se conta així. I ells el seu A l'ataque, per favor. Va fer lo de la... Grava. Deixeu això ara, Què vol collons. mare? Diu que no tinc foc. Arribaven les mans, pegava dos manotades, eixien les espurnes, encenia el foc i... Feia la paella. Feia la paella com totes les setmanes. El dia que falta l'abuelo no sé què passa, però bueno. I així acabaria el conte. La de conill i rata a l'albufera. Digues, Pau. La de conill i rata a l'albufera. La paella. Rata encara fa. No, però d'aquella època sí. Era rata de talpó. Però que acabe. Jo he menjat rata. Però que Jo acabe. menjo talpó. És que la rata d'albufera... Calla, No, rata, deixa'l està al contar el por. conte de rata Sé que és part del conte, Amaya, che. És que rata i conill no se feia, eren rates. No és rata, segur. Rata no és rata. No, Veig si era Rata rata. no és rata, és talpó. Que és la famosa. Jordi Morera, aclarís el tema. A nivel culinario, Zanja l'asunto, zanja l'asunto. així el conte té un... La rata era de la família de les rates, és talpó. Talpó. El talpó és com si fos una rata. Mai de la vida l'havia sentit El jo, talpó es això. menja. Te ho estàs inventant, te ho estàs inventant. La merda. A veure, escolteu l'autoritat en el tema, home. A ver, claro. Escolteu a l'autoritat en De el tema. contes Llorenç, de gastronomia jo. Molt bé. El talpó es menja. El refillolet tendre de l'encisam, pel talpó. La Carloteta més tendreta, pel talpó. El talpó es criava, no? Era silvestre. No, el talpó era silvestre. Ah, vale. La família de les rates, la família de les rates. I la talpeta. El talpó no menja porqueria. El talpó menja lo millor de que hi ha al bancal. Per això està tan bo, no fas la paella. Sí que sí. Bé, Aclarado este tema, continuemos. Ramon. Aleshores, va menjar talpó. El talpó de l'albufera o rata, que jo tenia, eren granius, mitjans, clar, Pures i sanes. eren rates Arròs, netetes. tomàquets Ah, però si madures. en rates bones. De Jordi. Gràcies. Que se va perdre el conte. Ramon de Genovès arriba al poble i la gent li fa un aplaudiment. Tenia partida en el poble del costat, la va guanyar Sabatera, que no sabeu què vol dir, no sàpiga què ho diga. Sabatera és que deixen a zero l'altre, zero. Sabatera. És que deixen a l'altre, zero. Em va descalç. Arriba a la plaça, sí, bueno, Sabatera ho deixar a zero. I arriba a la plaça, pregunta als camins dels altres que han fet, de dreta al Centre. centre, i és l'únic conte del nostre país que guanya a l'esquerra. Aquest punt i aquest punt. Molt bé, molt bé. Jordi, tira
tira per l'esquerra amunt, veu la porta del castell i toca. Pam, pam, pam i res, pam, pam, pam i res, pam, pam, pam. Així és, ells esperen que sigui el mateix. Pam, pam, pam. 9 per 3 vegades tocar. 9 per 3. 27, 27. És de matemàtica. És de matemàtica. Molt bé. 27. Pau, 9 per 3. 27. Però que quan estàveu en tercera en la cabina en l'època eixa, Jo sí. saber taules Jo sí. no era important. Jo no. Jo no. Molt bé, mestre, molt bé, molt bé. No era important això, molt bé. Molt bé, mestre. Falta de Ja a cultura. l'institut, ja a l'institut. A l'institut flipes. Jo me'n recordo que 6 por 6, 36. Era que buscaven a Perseo. Sí, exactament. Sabe vosaltres. Perseo, diu, tu fes per Déu. Y de secuelas que Bueno, tira per l'esquerra, amunt, toca la porta 9 per 3, 27 vegades. El fantasma s'havia dormit perquè la fantasma companya l'havia fet passar mala nit. Això no es conta, no? Ja ho hem pagat. Ja s'ha arribat aquí el factor. Ja ho hem pagat les dones, molt bé, molt bé. Hi havia un sol fantasma, no hi havia dos. Estás ficando un altre fantasma. Lliure anava quan volia. Estava allí. Ya estamos con el freestyle, venga. Improvisando. Falta si Vicente. Ai, Calabuig. Calabuig. S'haguera disfrutat com un cochino. Perdona, Paula, que està molt bé. Pauleta. Amunt, toca la porta a la 27, enfadat com estava a la tomba. Clar, li pego una El manota. fantasma que estava dormint, veu que la tomba agarra por i s'abre. Ramon, quan entra, veu l'escala de caragol. És el primer personatge del conte que no té por. Se'n va allà, puja l'escala de caragol, que és escales que donen por, que precisament com si va darrere. I quan puja a dalt n'hi havia 2 pals de pou. No me'n deixava dir. Al caminar, puja la polseta així esternuda, li cau un mocarro com era una cosa, que això és un refrany de majors, que no sé si sabeu vos ho dir, que és allò que fa molt de temps els rics ho arreplegaven i els pobres tiraven. Els mocs. Els rics tenien mocador i feien moc i se'l guardaven. I els pobres feien moc. El mocarro li pensava, no tenia suficient capacitat pulmonar per a tornar a usar-lo. Mirava al faldó. Això és borriga, però és que Oi, sí, veig. Mirava al faldó, que va sonant, deixa una marca de tot color verd allí, però el fantasma davant de la força d'aquest personatge no va fer. I Ramon, que també tenia la consciència, veia la tercera xinqueta i va dir que no fas mal a ningú, que si Déu li deixa es torna, que si no pots pagar-ho baix, ja no t'ho puc pagar. Això vol dir que res, se'n va a dormir Ramon, dorm tranquil·lament i a les 12 de la nit el rellotge. Així se toc, i si el fantasma plom. Com tenia por, i la por és una cosa que quan més en temps, menys avança, tardar 50 minuts en arribar a la porta. 50 minuts tocant en la porta. I al final la bola de ferro s'ha encangrenat, que és difícil, però s'elevar, que sabeu que era potència, base i exponent. Se va elevar i la bola comença a girar en la seva pròpia direcció. I al final la bola, jo vaig a Penícia i el fantasma diu, a per qui diu, per Ramon. La bola entra, Ramon que l'esperava fer. Claro, pilota La bola valenciana. agarra velocitat. O el fantasma, no, diu, no n'hi pot. Treu la mà. I Ramon fa, meua! Li pega una manotada, correctíssim, manotada. La bola fa una paràbola. Correcto. Una paràbola. Correcto. La bola de cau bola. caiguda lliure per la gent de la gravetat. El cocodril que està amb la boca oberta, la bola se l'ha engut tota. El fantasma se queda enganxat en un pi, bandera blanca, símbol de la pau, taca color verd, defensa del medi ambient. La part de mestre que no pot remediar-ho. I el cocodril s'engul la bola que pensa que és una oliva. Se queda i diu, Déu, quina oliva més grossa. Com la bola tenia molt de pes, esta part no recordeu perquè ha evolucionat durant els anys com les persones. El cocodril s'aufonava. Passava un pescador que li diuen el tio Salvador en la consciència també tranquil. Perquè si m'imagineu el que feia. Jubilat, quan la jubilació tenia un poder adquisitiu com cap. L'home tenia una barca en un motor
normalet, però la planxa que m'arrencava la part de baix era un imant. L'imant, això igual que la dinamo d'una bicicleta, manejava el motor, s'hi marcava, i tot el que tiraven descarregant riu, perquè pensant que ho tiren al riu no ho veu ningú, l'home ho arreplegava. L'acumulació de xatarra, quan tenia valor també, com ara tot de xatarra, li passava un amic que tenia una jubilació pitjor. Era un tio excel·lent. I era un cocodril i de boca, Salvador, salva! Me cago la mare que la pariu! Un cocodril que parla! I li diu, i el Salvador que és un tonte, rebeu, que és... Té raó. Obri la boca, agarra el motor, agarra potència a l'imant, li trau la bola, li acaba de trencar tot el que té, i ell diu, me cago en tot, si damunt d'això no cobrir la seguretat. I Salvador diu, ni a tu ni a nosaltres, Bueno, ahí acaba el conte. El cocodril mellat, i el feu vegetarià, i va mantenir a la vora del riu i al voltant del castell. Bendecir una patena. Sí, efectivament. Algú de Corbera, com he dit Corbera, que no ho he de dir, el que no té fossat, algú que coneix el riu. El de Corbera no té raó, m'equivoco. És Corbera de Corbera per Tarragona. De antes, Corbera de antes. Claro, si t'equivoques dius, té raó, és que passa per aquí. I així me va ser com passa. Saps qui falta així? Vicent Calabuig. Ai, Calabuig. A les 12 de... Mira, acabem de contar el conte Dels ulls blaus. del fantasma dels ulls blaus. I són les 12. contar als nostres nets i a la Joana li direm també a l'escola. No, però jo tinc és Llorenç Quiménez i el fantasma dels ulls blaus. Què vols que el diga? Jo penso que quan tenen minuts m'ho has contat 200 voltes, cada volta que qui el recorde, jo sóc el fantasma dels ulls blaus. Jo sóc el fantasma dels ulls blaus. I aquell eixia en el pijama, botava, es punxava el cul en els xilagues i anava corrents. Aquella una de les versions. Després la de l'inglès, el francès i l'alemà i el valencià. El chiste es el normal de un francés. Acudit, churro, acudit. Madre mía, chiste. No, pero el chiste está retirado ahí. Sí, mira, no me faches a mirar a la cama, Bonico. Sí, que tinc jo dos... Va, podem ja li fem un gin tònic i després discutirem. Apaga la cámara que no vemos el gin tonic. Bueno, deixa-ho. No, jo no la deixé. La drogaïna, ara... La drogaïna.